A totes i a tots, com esteu? Bueno, espero que estigueu molt bé, A veure, comencem amb el primer dictat després d'aquest període de vacances, ¿vale? Com haurem treballat en esta setmana, ¿vale? En la part d'ortografia hem treballat les paraules que s'escriuen en B i les paraules que s'escriuen en V baixa, ¿vale? Sobretot quan acaben en AVA, ¿vale? Per tant, des del costat us aniré ficant cosetes per anar recordant, ¿vale? Paraules que s'escriuen en B, ¿vale? Escrivim la B sempre que després vaig a la R o la L, ¿vale? Per exemple, la paraula blanc, ¿vale? Escrivim B alta, i en la paraula brut escrivim B alta també, perquè la primera anava després de la L i la segona després de la R, ¿vale? I després, les que escrivim amb la V baixa són totes aquelles que acaben en AVA. Per exemple, jugava, cantava, mirava, ¿vale? Totes aquestes es van escriure en V baixa perquè acaben en AVA, ¿vale? Per tant, el dictat que anem a fer avui és sobre... anem a treballar paraules d'aquest tipus, ¿vale? Vale, com fem sempre, agafem la llibreta roja, agafem bolígraf roig, bolígraf negre per a la data, i amb el roig fiquem el títol, ¿vale? Fiquem dictat. I després, per fer el dictat, gastem el llapis, ¿vale? A veure, primer que res, vos llegeixo el dictat sencer, ¿vale? No el copiem, simplement l'escoltem, i després ja el començarem a copiar, ¿vale? Este dictat té 4 línies en el meu ordinador. En la vostra llibreta serà un peliu més llarguet, però bueno, no passa res, ¿vale? Vinga, comencem. Mentre jugava amb la meva amiga Sofia, la meva mare pintava un paisatge on hi havia un bou brau menjant brossa. A més, al fons del paisatge estava una xiqueta que es semblava a mi i caminava junt a un gosset que era de color blanc i negre. La xiqueta pareixia molt amable i responsable, i a més estava igual de bruta que jo. Vale? Això és el dictat. I ara, com sempre, anem a començar. Vale? Jo vos el llisc espaiet perquè el pugueu anar copiant. Val? Preparades i preparats? Vinga, comencem. Mentre jugava amb la meva amiga Sofia, i després de Sofia fiquem una cometa, la meua mare pintava un paisatge on hi havia un bou brau menjant brossa. Punt i seguit. A més, després de més fiquem una cometa, al fons del paisatge, i després de paisatge fiquem una altra cometa, estava una xiqueta que se semblava a mi.
mi. I caminava junt a un gosset que era de color blanc i negre. Punt i seguit. Va, que mos queda res, mitja línia mos queda. La xiqueta pareixia molt amable i responsable. Després de responsable fiquem una coma, val? I a més, i després de més fiquem una altra coma, estava igual de bruta que jo. I després de jo fiquem punt i final. Vale? Així tindríem tot el dictat. Vale? Ara, què anem a fer? Quan s'acabi el vídeo us apareixerà el dictat en les paraules senyalades de coloret que tenim de corregir. Vale? Les corregim en el bolígraf roig i després fiquem el número de faltes a la part de dalt de tot el dictat. Vale? Vinga, adeu, fins al pròxim dictat. Esto es África.